El partit contra el Barça no és un partit qualsevol i manco per a Tomàs Braga. I Betres Notícies ha fet un viatge ben especial amb el tanque del Palma. Aquest desplaçament el farem en companyia. La primera aturada, aquí la teniu. Sí, efectivament, som a casa del pitxitxi de la Lliga, Felipe Paradinski. Amb ells viatjarem virtualment a Barcelona. Allà els espera el seu amic Joao, fins fa poc, company a Palma. Avui, rival i estrella del Barça Lassa. Diumenge, Joao torna a casa. Són molts recuerdos, moltes coses bonites que passen per allí i nada, per mi serà estoy muy encantado de volver a Palma, a la isla. Paradinski, Tomàs i Joao no han perdut el contacte malgrat la distància. Els lligants que els uneixen van més enllà de l'esport. Sí, sí, claro que sí. Los he hecho mucho de menos porque éramos como una familia, ¿no? La falta que hace Joao en el equipo, pero como persona todavía más. Yo he vivido dos años con él, dos años y medio, ¿no? con Joao y ha sido muy bueno. Una persona que me ha enseñado un montón, me ha enseñado a cocinar. Enrere queda aquell temps de compartir pis amb un altre il·lustre, Bruno Tafi, avui a Inter. El present és el Palma-Barça de diumenge. Tots tres es desitgen el millor, però cadascú també vol la victòria del seu equip. Felipe, que no mete ningún gol a nosotros, ¿no? Y que Tomás deje pasar los balones. Sempre deseo la mejor suerte del mundo para João, pero domingo pode meter um gol se querem, pero que Palma ganha a partida. Valeu, cara. Valeu, João. Com Deus. Tchau, tchau.